Hola a tothom, avui és dissabte 28 de març, espero que estigueu tots bé i encara que sigui cap de setmana, des de Docents Confinats no parem, seguim fent-vos propostes per passar aquests dies d'una manera més divertida. Avui us proposo fer una torre de gots. Potser a priori pensareu que és una cosa molt senzilla, però té un truc. No es poden fer servir les mans. Per fer aquest joc necessitem gots de plàstic, millor si poden ser d'aquests reciclables, així també tenim cura del medi ambient. Necessitem cordill, llana, el que tingueu a l'abast, i gomes elàstiques, gomes de pollastre, que n'he dit jo sempre. Per fer-lo haurem de fer tants talls de corda com jugadors hi hagi i els haurem de lligar en la goma elàstica. Aquest joc requereix de molta coordinació i agilitat. Anem a veure com s'hi juga. Doncs mireu, l'objectiu del joc és anar posant aquests dos gots blaus a sobre dels altres per tal de formar una torre. Per fer això agafarem cada membre del grup un dels extrems del cordill i l'anirem estirant de manera que la goma quedi tensada i ens faci com de pinça. Ja veieu que es necessita molta coordinació, no es poden fer servir les mans. Falta una miqueta, molt bé, ja el tenen. Ara el pugen aquí dalt. I ara ve la part més difícil, perquè la part més difícil és deixar-lo anar, també de manera coordinada, i que no caigui i que es pugui muntar la torre. És un joc on hi passareu bastanta estona, perquè no és fàcil. Cuidado, Quan un estira, el got es mou d'una manera o d'una altra, podem provar de posar-lo aquí. Si no ens surt no passa res. Vale, estirem, ara. Perfecte!